Estem a Barcelona, un raconet tranquil per parlar de seguretat d'això que és una nova manera de funcionar i que ens hi hem d'acostumar a anar amb la mascareta. Fa calor, potser és desagradable, però són segures, no són segures les mascaretes que comprem? Podem tenir-les, com ell, tematitzades? Anem a parlar d'això i sobretot d'una idea i d'una qüestió que empresa i solidaritat s'han donat la mà. Estem amb el Javier Garrido. Ell és el propietari de Robin Hood, que sou una empresa d'aquí de Catalunya, que ja fa uns anys ens vam reunir amb vosaltres perquè havíeu tirat endavant una idea de negoci molt original, que era fer aquests barrets tematitzats pels metges, no? Els metges que es posen aquest tipus de barret, oi? Exacte, sí, vam començar el 2015 aproximadament amb la idea de fer gorros o barrets de quiròfan estampats que omplissin de color al quiròfan a la vegada que puguin humanitzar l'entorn sanitari. Portem 5 anys i escaig fent aquesta activitat, hem pogut créixer amb aquesta activitat i la continuem, òbviament, i ara és el moment d'ampliar l'activitat. Vosaltres estàveu fent barrets pels quiròfans, pels metges, i arriba aquesta pandèmia i resulta que tothom necessita mascaretes, no? Sou una de les empreses que, afortunadament per vosaltres, no us ha faltat feina durant aquest confinament, tot el contrari, la feina s'us ha desbordat, oi? Sí, hi ha hagut moments de desbordament, hi ha hagut moments, però tot ha vingut al revés del que és una planificació comercial i empresarial. Nosaltres, com a Robin Hood, sempre hem estat sensibilitzats amb el món mèdic i les ONGs que estan vinculades al món sanitari i sempre hem procurat col·laborar amb moltes d'elles, ajudar, directe o indirectament. Com ha vingut aquest tema de les mascaretes? Al contrari d'una planificació comercial estàndard. Nosaltres vam rebre peticions de que necessitaven els sanitaris ajuda perquè no disposaven de suficient material per protegir-se, entre ells mascaretes. Vam rebre un parell de vídeos, o 3, i demanant això, que tant de bo poguéssim cosir per ells mascaretes amb roba, ni que fos per protegir les que eren oficials. Ho vam rebre un diumenge, 15 de març, i al mateix dia vam decidir dedicar els nostres recursos que teníem disponibles amb material i tallers i en comptes de fer en comptes de fer gorros, dedicar-ho a fer mascaretes i entregar-les gratuïtament als centres sanitaris, als hospitals i allà on es requereixi. Això va ser una cosa que va sortir de dins nostre, sense cap planificació i sense pensar més enllà que poder ajudar. És a dir, que un tema solidari, és a dir, aquells dies de confinament en què necessitàveu material, que els hospitals anaven curts, no?, de mascaretes, vau dir, vinga, va, deixem el que estem fent, anem a ajudar els metges, anem a donar-los mascaretes alternatives, a més boniques com les que ell porta, no?, simpàtiques, i d'aquí resulta que al llarg, quan han passat aquests 2 mesos i pico, heu obert una altra porta al vostre negoci, oi? Exacte. El que ha passat és que hem acumulat una experiència molt gran, hem fet el que diem un màster molt gran en tot el tema, en aquest cas, de mascaretes, perquè hem gestionat l'entrega gratuïta en total a tota Catalunya i a molts llocs d'Espanya també, de més de 2 milions de mascaretes fetes per un exèrcit de voluntaris. Vam aconseguir organitzar, primer nosaltres directament i després amb l'ajuda d'ajuntaments, més de 20.000 persones a tota Catalunya cosint mascaretes a través de Robin Hood, amb moltes donacions d'empresa de material i amb l'ajuda d'un grup, per cert, de taxistes a Barcelona que també al principi feien de transportistes, venien a Robin Hood, agafaven les teles, les portaven a les cases particulars, les deixaven allà i després se n'encarregaven d'agafar una altra vegada la mascareta feta, portar-la a Robin Hood i nosaltres fer l'esterilització i la distribució. És a dir, que s'ha creat una cadena solidària tremenda a Catalunya de col·laboradors, uns cosint, els taxistes fent de transportistes, i així heu aconseguit vosaltres, una petita empresa, donar servei a moltíssimes persones que en aquell moment a hospitals, a geriàtrics, a centres sanitaris necessitaven d'aquest tipus de material, no? Exacte. Nosaltres, per si sols no haguéssim pogut gestionar-ho, som poqueta gent, érem poqueta gent llavors, i no haguéssim pogut arribar a tot aquest volum, a aconseguir tot aquest volum, amb la col·laboració, et dic, de tots els voluntaris i després a través dels ajuntaments que ens han donat recolzament, més de 148 ajuntaments a tota Catalunya amb els que hem treballat i hem col·laborat, doncs hem aconseguit arribar a aquest volum de mascaretes. Ara mateix, això hem agafat aquesta experiència i
hi ha hagut un moment que ja no era suficient, perquè ja l'alarma inicial ja estava una miqueta parada i ja no era suficient. El que ens demanaven eren més protecció, més qualitat i més seguretat. La primera i segona setmana no podíem dir res perquè, a més, les empreses estaven tancades i no hi havia material, però després, a poc vam aconseguir materials més tècnics, amb protecció més alta, hidrofugats, que filtren partícules, i vam començar a fer mascaretes de qualitat i amb protecció. I després a rebre peticions d'ajuntaments, d'empreses, de col·lectius, que volien ja no mascaretes fetes per voluntaris, perquè s'han de complir uns requisits quan les poses a disposició d'entitats públiques, sinó mascaretes fetes per una empresa, i en aquest cas la nostra. Bueno, ha estat una gran experiència, un gran capítol per la vostra empresa, us ha fet més professionals, més grans, més preparats, de tal manera que ara us heu convertit en una de les empreses referents a Espanya fent mascaretes professionals que compleixen tota la normativa que en aquests moments dicten als països pel que ha de ser una mascareta segura, no? Exacte, nosaltres estem molt ocupats i molt preocupats per fer un producte que sigui estèticament perfecte, però que a més compleixi amb la normativa que ha dictaminat el Ministeri de Sanitat, que és la UNE 0065, que molta gent ara coneix, i que determina una sèrie de requisits per fer una mascareta higiènica reutilitzable, com pot ser quins materials pots fer, quines talles, quina mida ha de tenir la mascareta, com ha de ser la goma, quants rentades ha de tenir, quin índex de filtració o quin tipus de teixit pots utilitzar perquè sigui higiènica. Tots aquests paràmetres els estem complint, els complim, i ens permet posar a la venda mascaretes que són estèticament molt atractives i després funcionalment són les que requereix aquesta normativa. Home, això que ens ho diguis està molt bé, perquè és veritat que aquests dies veiem a persones que van pel carrer amb algunes mascaretes, però al veure-les tematitzades, amb dibuixos, amb colorins, no sabem si realment són segures o no. A través de Robin Hood sí que tenim la seguretat de que s'ha fet a través d'un procés que compleix tota la normativa. Són mascaretes, aquí tenim uns quants exemples, són molt boniques, divertides, per nens, per Harry Potter, floretes, és a dir, hi ha tot un ventall de teles que es poden adaptar a tots els gustos, a senyors, a homes, a nenes. Això també demostra la creativitat que li poseu al vostre negoci, no? A una cosa tan simple com la mascareta. El disseny entra també a formar part d'aquesta història, no? Sí, home, tenim la sort que dintre de l'equip hi ha gent amb molt de gust, molt de talent per escollir els dissenys, que són les persones que s'han encarregat durant aquests anys d'escollir també els dissenys pels gorros, pels barrets, i ara tota aquesta experiència la posem a disposició d'un nou producte que ha de ser segur, òbviament, però que també pot ser divertit. Els particulars podem comprar alguna d'aquestes mascaretes? L'hem de fer a través d'alguna empresa? Estan enfocades només al tema mèdic? Els particulars poden entrar. Nosaltres el que hem fet també per facilitar tota la compra i també durant el confinament és habilitar una nova web, que és amb un nou producte, poden comprar online i rebre a casa directament. Després estem habilitant punts de compra directa per quan acabi el confinament, és a dir, punts de distribució també estem parlant i podran trobar la mascareta, sigui per via online o sigui per via presencial. De moment està habilitada la web, que és a través de Robin Hood poden trobar l'enllaç de la mascareta per comprar-la. De tota aquesta experiència, de tots aquests mesos treballant de manera solidària amb tota aquesta gent que han volgut fer mascaretes, cosir-les, portar-les i de tota aquesta cadena de voluntaris que heu creat, a nivell empresarial, què n'heu après? Què us ha aportat com a empresa durant tot aquest confinament? No haver parat, haver pogut tenir l'oportunitat d'ajudar els altres. Ha estat una gran escola per vosaltres o no? Sens dubte, sí. Hem après primer, com a persones, hem après moltíssimes coses. El tema d'ajudar els altres estava com dormit i hem vist que hi ha moltíssima gent moltíssima gent bona que no pas dolenta, el que passa que els dolents a vegades fan més soroll. Hem vist que la gent ens necessitem, hem vist això, que podem i que només cal que li diguis a algú el que necessites perquè t'ajudi. A vegades ens fa vergonya demanar ajuda perquè ens fa menys forts. Sembla que siguem menys forts si demanem ajuda. Això com a nivell personal
hem vist que del que som capaços de fer, o sigui, tu no saps de què ets capaç de fer fins que no ho fas i que el límit el poses tu. I com a empresa hem millorat els processos, hem contactat amb millors proveïdors, hem tingut la sort de detectar punts febles que també els teníem i hem arribat a llocs on ens hagués costat anys arribar i en 15 dies hem pogut arribar. Doncs moltíssimes gràcies per tota aquesta experiència que has compartit amb nosaltres, tots aquests mesos, que ja veiem que algunes empreses sí que han treballat, sí que han estat, sobretot amb el tema solidari, tirant endavant i ajudant a la població, als metges, no han parat. Tu que has viscut de prop o has conversat amb molts metges durant aquests dies, és cert que ha estat per ells també un gran repte professional, oi? Sí, de fet, hi ha molt professional també que ens transmet que hi ha una part de la pandèmia que ha estat festiva, no? Molta gent, sortien moltes imatges de gent parlant, cridant, cantant, que és necessari, cridant, escoltant música, però realment ells han patit moltes pèrdues de gent que no podien fer res, no sabien com actuar, perquè això també era nou per ells, sense els recursos suficients a vegades, perquè és veritat que jo crec que cap país estava preparat o no sabien el que venia, i amb molta preocupació també per la seva pròpia salut, jugant-se a vegades la seva pròpia salut i la dels seus, perquè si tu al final et contamines del Covid o del virus, el transmet a casa, no? Però, bueno, és la seva feina i la seva responsabilitat i l'han fet molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Javi, per haver-nos explicat això, per haver compartit amb nosaltres l'experiència, sobretot per haver ajudat els metges en aquells dies que ho necessitaven, que els hi mancava material i que empreses com la vostra, de manera solidària, heu estat aquell pont que els ha ajudat a treballar en condicions. Moltes gràcies. I Robin Hood la tenim de referència ja com a mascaretes boniques, divertides, de disseny. A més, han estat un dels motors solidaris d'aquesta pandèmia, una empresa catalana que funciona molt bé i que treballa ja a molts països vestint els doctors amb mascaretes i amb barrets ben divertits, macos i sobretot complint tota la normativa. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.